¿Qué pasa, forocoche? ¿Qué pasa, forocoche? Un hijo mató a su padre y luego en el arrepentimiento se mató él. No sé si aquest és el tema que aquesta setmana ha triat en Jair Domínguez, de la immensitat enciclopèdia de qüestions que analitza aquest fòrum dels fòrums, el fòrum Forocoches. Doncs mireu, avui una pregunta molt interessant que proposa un membre, un forero, un forocochero, un surmano. Diu, te tocan 120 millones de euros en el Euromillón. ¿Qué harías en tu trabajo? És la gran pregunta. Aquesta és la gran pregunta, no en què te los gastaries i tal i qual, no, què haries en tu trabajo, suposant que la gran part de gent de Forocoches treballi, que crec que sí. Sí, home, clar, és que hi ha tantíssima gent allà que algú ha de treballar allà. Home, penseu que són uns 600.000 membres. 600.000? Més de 500.000 de persones ficats a Forocoches. Ho veieu com és una força viva? Si Forocoches fos un país, seria més gran que Andorra, ja, per començar. I segur que és paradís fiscal, Forocoches. Forocoches és el nou Facebook, cuidado, Sí, ojo, molt més interessant això, per descomptat. Segur que sí, 1000 vegades més. Bé, la gent es posa a parlar de la seva feina, dels 120 milions d'euros, i el primer en respondre és un senyor que diu: yo nada, soy mi propio jefe y tengo mi empresa. Seguramente dejaría de trabajar y me lo gastaría en barcos, putas y farlopa. Ho té claríssim, Però claríssim, els 3 pilars de la societat, I en aquest ordre, perquè si ho fas al revés... Sí. Clar, primer comences amb la coca i després vas a comprar un barco, a saber que... No, s'enfonsa. Primer tenir el barco i després que vingui la resta. Com a mínim que la resta absuri, sobre l'aigua. Idees clares. Molt. La gent de Forocoches. Un senyor que s'ha posat nerviós només de pensar-ho. Ai. Mireu, hi ha escrit: ayudar en todo lo posible, guirdirme 15 millines de los cusles. S'ha posat histèric, Ayudar todo lo posible aquí. No ho sé, guirdirme 15 millines de los cusles. No sé què volia escriure. S'ha posat tan nerviós amb els 120 milions... És que són molts, Que són molts 120 milions. Són massa, fins i tot. De veritat, Bé, pensa que la meitat se'n va a Hisenda, ja te'n queden 60 per tu, però també són diners. Això és veritat. Bueno, amb 60 milions d'euros per Hisenda crec que ja poden tancar Hisenda, no? Ja han guanyat el que volien, no? Arregles el país. Si disfruta lo robado. Però escolta'm, això, és que un pot de 120 milions d'euros és bastant freqüent, Euromillón. Sembla que no, però potser 120 és el màxim. Però de 80, de 40, de 50, això vol dir que l'Estat trinca 20 milions així una mica per la cara. I després van de pobres, Després han de retallar sanitat, Escolta, págalo con el Euromillón. Quitarle las mantas a los abuelos, pero que acaba de ganar usted 80 millones sin hacer nada. Que te calles. Despedida. Un altre senyor diu, de Forocoches diu, les diría a la cara lo secta que son, la de enchufados que tienen y que no saben gestionar una puta mierda. Y por eso la mayor parte de los clientes se están yendo a la competencia. Todo esto lo haría desnudo. Molt bé. El matís és important, tot i que ho he dit al final, però esclar, llavors canvia tot, Sí, la veritat és que molta gent ho faria, estaria d'acord, Un altre senyor, comença la història de Charles Dickens, Entra un senyor i diu: yo no creo que dejar de trabajar por esa cantidad. La vida da muchas vueltas y nunca se sabe. Ai, por favor. T'emportes 60 milions d'euros. No, seguiré llevant a les 5 del matí per anar a la fàbrica, que no saps mai, que una feina és una feina... És que Espanya està plena de gent d'aquesta, i Catalunya també, més encara, potser. I tu amb 60 milions al banc, Escolta, un altre senyor... Bueno, es que me hizo una hipoteca muy bestia yo, muy bestia y la tengo que pagar, Bueno, sí que compro el Camp Nou. Clar. Un altre senyor diu: trabajar sin necesidad es el verdadero premio. Molt bé, Molt maco, pues que t'aprofiti, xaval. Sí, bueno, és allò que diuen treballant el que vulguis, però llavors ja no és feina, és un hobby. Sí? No? Ostres, jo no entenc la gent. Potser la mesura de les coses no la té clara, perquè un altre forero entra i diu: 120 millones dan para poco, tapar algún agujero y poco más. No hay que volverse loco. Llegar el lunes con la cabeza gacha y seguir tragando. Pues seran 120 milions de pessetes. Sí, o 120 pessetes. També, potser, si no s'estan mirant bé les xifres, aquesta gent. O 120 euros, perquè en aquest senyor que ha respost això entra un altre i diu: muy grandes tienen que ser tus agujeros, maricón. Ja està, ja comencem. Home, clar, perquè tapar agujeros amb 120 milions és que els tapa físicament, potser, Sí. Amb feixos de bitllets. Es va un forat negre amb 120 milions d'euros. No, jo de veritat, De veritat no ho entenc. Després entra la realitat i un tio diu: 120 millonetes le iban a dar por culo al trabajo y a madrugar, pero bien, les invitaría a todos unas cañas y luego les mandaría a la mierda. Molt bé, per això el detall de convidar amb qui has hagut de conviure laboralment durant molt temps, encara que sigui a disgust. Això jo ho trobo preciós, Molt bé. De totes maneres, tenim el premi al més cabró de tots, que és un tio que diu:
comprar la empresa y hacer suspensión de pagos. Home, la temptació de comprar la teva... És que és una feinada, però comprar la teva pròpia empresa i llavors dir-li al director, mira, ja te'n pots anar, i ja sóc jo el director, i tot això de les pel·lícules... I després suspendre pagament. Crec que és el que va passar amb Marsans, Pot ser. Hi havia una loteria pel mig, no? Va escriure una loteria i el loco aquell va arribar i, bueno, va suspendre els pagaments. I així va anar la cosa. Un altre senyor diu: iría al curro, le bailaría al jefe en pelotas subido en su mesa y acto seguido defecaría en ella y me piraría. Ho has de fer molt ràpid, això, O sigui, li deixaria una mostra de femta. Sí. Per si el volia analitzar. Víctor, no em posis revero, que sembla un mossèn aquí parlant a missa. Ara, no, s'ha deixat posar, és que s'ha deixat posar. Ha marxat? Sí. Val. Ja és que és divendres, ja ens veiem dilluns. Escolteu, un altre senyor molt més expeditiu diu, simplement, le cago en el pecho al jefe. Oi, és molt complicat, això, Home, primer te l'has de camalar. Sí. I tenir-lo com a mínim estirat. Mirant cap amunt, no? Si no és molt difícil. Si no, home, en vertical ja em diràs tu com t'ho fas. No sé que li disparis a pressió, però és molt complicat, això. I ell s'ha d'estar molt quiet, Ell està molt quiet i tenir molta punteria. No sé, ho veig molt difícil, Com a l'expectativa. A ver qué me quiere decir mi empleado con el culo en pompa delante de mi cara. Se está poniendo muy rojo. Es que no ho sé. Nois, una altra, resposta llarga, diu: yo iría como cualquier día a ver las caras de mierda de los demás y cómo sufren. No diría nada y me dedicaría a rascarme las pelotas hasta que me echen. Entonces buscaría al mejor abogado posible para sacarles una buena indemnización y les digo al final que solo es por joderles. Hombre, aquí entrem en el terreny d'una crueltat ja... Intolerable, molt de ressentiment, molt de ressentiment aquí, I nois, com que Forocotxes mai no defrauda, tenim una resposta contundent a la pregunta tapeu les criatures, perquè un senyor ha respost al següent: ¿qué harías en tu trabajo si te tocan 120 millones de euros? Follarme a tu madre. Ai, no! Però aquí et diu a tu que amb aquests diners la seva mare l'accedís, no? Però vaja. No sé, parlem-ne, s'ha de parlar amb el fill, això. Una nova versió d'una proposició indecente, Molt indecente. No sé si tindria tant de ganxo, amb una mare pel mig. No. Ara 120 milions, són 120 milions, Depèn, escolta, és molts de diners, Tothom té un preu, Doncs mira, precisament Forocotxes ens ha posat en aquesta tessitura, sempre amb debats tan elevats com el que ens proposaven avui. Què faries amb la feina si et toquessin 120 milions d'euros? I tot gràcies a en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? La segona hora, amb Quim Morales. ¿Qué pasa, Forocotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?